I últims, però no per això menys importants, sinó al revés, més importants, la darrera xerrada és la que es refereix al tema de compromís de sostenibilitat. En aquest cas ens la farà Vanessa Mas i Xavier Font, companys de la gerència, cap de l'oficina tècnica i cap de la unitat de gestió territorial a Diputació. Moltes gràcies. A més estic més a prop de l'audiència perquè us heu posat tots a la dreta, no sé quin problema hi ha, podríeu estar tots més juntets. A les classes sempre diem, poseu-nos juntets i més apropats perquè si no estem massa... Però bueno, què hi farem? Gràcies per estar a aquesta hora. Jo no ha hagut torn de preguntes i volia fer una acotació amb el tema d'Eurovelo. Està avançant molt més ràpid del que pensàvem. Hi ha un projecte actualment dins d'un Interregmet, que és el MedCycle Tour, que està concretant la via per la zona de Catalunya i Andalusia, sobretot, perquè són els socis que estan participant, a part d'altres socis europeus, i ens consta que fins i tot estan buscant com salvar el tema del Garraf. Sabem que l'Eurovelo, una de les coses que es trobarà de cop i volta és una gran muntanya i una poca dificultat de poder passar. Hi ha la intermodalitat, és a dir, el deixar la bicicleta, agafar la bicicleta i agafar el Castelldefels i continuar a Sitges, o s'està buscant l'alternativa que ens ofereix, com molt bé comentaves abans, les vies blaves, el projecte de les vies blaves, que ens permetrà pujar fins a Martorell i des de Martorell agafar probablement el traçat de la via Augusta i sortejar el Garraf arribant fins al Vendrell. Això com a mínim ja són coses ja que ens comencen a concretar, perquè l'Eurovelo jo ja el conec des de fa més de 20 anys i en aquella època era també una traça al damunt d'un mapa a escala 1/10.000, una cosa molt complicada. Per tant, ja d'aquí uns anys veurem com això evoluciona. Bé, anem al nostre tema. Farem una presentació, tenim una presentació, i la tindreu penjada, però també aprofitarem per fer algunes acotacions més. Us explicarem una miqueta com estem arribant al projecte de compromís de sostenibilitat, que també, com ha sortit abans a l'estudi de càmpings, perdó, l'estudi de turisme rural, de fet, és una evolució, no és una evolució, però sí una conseqüència d'un treball que hem fet durant molts anys, que és el treball de qualitat turística en destinacions. Sempre hem entès, sí que surt els 10 anys d'implantació del CICTET. També us parlarem d'un altre tema que anava a part. Per una banda, el que és el projecte de qualitat que hem fet durant més de 10 anys. Per altra banda, la necessitat d'assumir des de la Diputació i des de Turisme un compromís respecte a la sostenibilitat turística, que s'ha materialitzat amb el projecte Biosphere, que tenim la certificació ja des del mes de juliol, i la necessitat de capil·laritzar aquest projecte, d'alguna manera, aquesta cultura de la sostenibilitat cap a les empreses i els serveis turístics. Això és el que intentarem fer la Vanessa i jo amb aquesta presentació. Bé, ens hem de tornar una miqueta enrere, parlar del CICTET, parlar del Sistema de Qualitat Turística en Destinacions, perquè quan el vam proposar, incorporar dins la política turística de la Diputació de Barcelona, el que buscàvem precisament és això, és com fer participar a les serveis i les empreses turístiques en un projecte territorial que permetés conèixer a tots els elements del sistema turístic, els allotjaments, els restaurants, les oficines de turisme, les platges, etc. Sota una premissa necessària que era donar el millor servei possible, la millor qualitat turística del nostre servei al nostre client. Aquest projecte ens ha donat, pensem, molt bons resultats, ens ha permès també treballar molt amb les ens comarcals, que ens han funcionat i encara ho fan com els facilitadors d'aquests projectes en el territori, i per allà han passat pràcticament 1.000 empreses, entre entrades, sortides, etc. Per tant, ja hem inculcat, per nosaltres, més que el treball en aquell moment de qualitat, el treball del conjunt, en un territori dels diferents actors turístics que operen en aquest territori. Bé, però com totes les coses, amb l'evolució veiem també uns topalls. Veiem també un cert cansament amb el funcionament del projecte. També el concepte de qualitat és un concepte que pensem que ha evolucionat molt, que ja no podem parlar que hi ha establiments en qualitat o no, els establiments tenen qualitat i per tant se li suposa, jo no estic pagant per unes vacances o per anar a una destinació que no m'ofereixen un servei de qualitat, per tant tenim que fer una mica d'evolució en aquest discurs. Bé, passem a la següent.
deixem aquest tema de moment aquí. Tenim aquest tema del CICTET, el nostre compromís durant 10 anys amb la qualitat turística, amb el treball transversal en les destinacions, en les empreses turístiques. Tenim aquesta peça. L'altra peça que us comentava. Aquest any és un any molt especial, també ho hem comentat abans, és l'any internacional del turisme sostenible per al desenvolupament, declarat per les Nacions Unides. Sempre ho recalco això, que és les Nacions Unides qui ho declaren i no l'OMT, l'Organització Mundial del Turisme, que és l'organisme especialitzat en turisme de les Nacions Unides. És la pròpia REL de les Nacions Unides qui diuen, escolta, aquest any és l'any del turisme sostenible per al desenvolupament. Per tant, dos conceptes molt importants. Sostenibilitat, però per al desenvolupament del territori. Bé, aquest any, que a més era un any molt especial per nosaltres, ens permetia, era com una excusa per, d'alguna manera, mostrar el compromís de la Diputació de Barcelona amb la sostenibilitat, a través de diferents, d'alguna manera, premisses. Primer, el turisme és un fet molt transversal i ens obliga a coordinar-nos entre els diferents departaments, també dins la nostra casa. Això era un deure, teníem que fer-ho i no ho fèiem. Per l'altra banda, volíem alinear-nos amb les estratègies turístiques de Catalunya i de Barcelona, que ja havien apostat abans que nosaltres per la sostenibilitat turística, per aquest concepte de sostenibilitat. Com us deia, també és l'any internacional del turisme sostenible i a més hi havíem fet els nostres pinitos en temes de sostenibilitat apostant per l'estudi d'indicadors de turisme sostenible a través del projecte ETIS, que ara no hi entrarem, un projecte d'indicadors turístics europeus. I per altra banda, com comentava ara amb l'exemple de l'Eurovelo, amb el Made Cycle Tour, estem en un projecte europeu que està visualitzant altres projectes en l'entorn de la Mediterrània que estan treballant sota el concepte de turisme sostenible. En aquest marc, la Diputació de Barcelona decideix posar-se un examen. I dir, escolta, què estem fent nosaltres realment per la sostenibilitat del nostre territori des d'un punt de vista turístic? Mirem diferents alternatives, diferents possibilitats de posar-nos aquests deures i apostem finalment per al segell Biosphere Responsible Tourism. És un segell avalat per la UNESCO, desenvolupat per l'Institut de Turisme Responsable, que pot avaluar diferents serveis, però també destinacions turístiques. De fet, és l'únic segell que actualment ens permetia avaluar destinacions. I nosaltres, com a responsables d'unes destinacions, en concret Costa Barcelona, Paisatges Barcelona i Pirineus de Barcelona, doncs, com a responsables d'aquestes marques, nosaltres podíem certificar-nos com a organització que gestiona aquestes destinacions. Vam apostar per aquest segell i aquesta diapositiva ens permet fer una miqueta de comparació, que no és exacta, però perquè ens situem. Nosaltres ens volíem certificar igual que una empresa turística, quan vol l'excel·lència en qualitat, es certifica amb la Q de qualitat turística. Bé, nosaltres havíem desenvolupat com arribar de la Q al CICTET, és a dir, com fer arribar a les empreses turístiques la cultura de qualitat des de la certificació de l'excel·lència, que és la Q, i el que volíem era anem a certificar-nos com a destinació i després anem a veure com podem capilaritzar això amb un sistema similar al que fem al CICTET cap a les empreses i serveis turístics de la província de Barcelona. Ja hi entrarem més endavant. Vam escollir Biosphere, que era una de les opcions, entre altres coses perquè Catalunya i Barcelona també havien fet aquesta certificació i ens interessava alinear-nos amb la gent que teníem més propera. També, d'alguna manera, alinear aquestes polítiques ens donava molt més força i molt més pes. A part que la certificació Biosphere era la primera que, d'alguna manera, traduïa els 17 objectius de desenvolupament sostenible, els 17 ODS, que se n'ha parlat aquest matí, els 17 objectius de desenvolupament sostenible els traduïa a l'activitat turística. Bé, amb tot això ens va fer veure la necessitat d'optar per aquesta opció, que té molts avals. Té l'aval
del Global Tourism Sustainability Council, que és d'una manera una organització que aixopluga totes les certificacions i entitats certificadores en turisme sostenible que hi ha al món, i perquè a més hi ha una comunitat Biosphere ja molt nodrida, amb empreses tan importants com TUI, Bookgreener, Travelocity, etc., des del món privat, i que, a més, des del món públic, properament constituirà l'Associació de Destinacions de Turisme Sostenible. Bé, això són unes quantes fotografies per veure qui són els que estan treballant actualment sota aquesta certificació. Bé, doncs com us deia, tenim la certificació. Amb això què hem fet? Amb això el que hem fet a la Diputació senzillament és dir les nostres polítiques estan orientades cap a la sostenibilitat, sí? En quin nivell i quins deures tenim pels propers anys. Per tant, ens marca deures aquesta certificació perquè durant els propers anys tenim que fer accions, no només des de turisme, com us deia, és un treball transversal, interdepartamental, i ho estem treballant també amb espais naturals, ho estem treballant amb esports, amb serveis socials, medi ambient, etc. Com ens fiquem deures a tota l'organització per millorar la nostra aposta per al turisme sostenible. Bé, el primer deure ja està fet, ens hem certificat, ens hem marcat uns deures en els propers 3 anys i ara ho hem de desenvolupar. Però clar, amb això el que aconseguim és que quan fem promoció turística internacional de Costa Barcelona puguem dir la Diputació de Barcelona que gestiona Costa Barcelona tenim una aposta per la sostenibilitat, però no estem dient Granollers és una destinació de turisme sostenible. No, estem dient Costa Barcelona, destinació de turisme sostenible i aposta per la sostenibilitat, però Granollers no ho sabem, segur que sí, però no ho sabem. Molt bé, com fem arribar aquesta política de sostenibilitat cap a les empreses, cap als serveis turístics i cap als municipis? Doncs ara recupero el discurs que estava dient abans de la qualitat turística. Ja tenim un sistema muntat per arribar a les empreses un discurs treballat amb el territori, que és el CICTET. El CICTET ja tenia una xarxa a través de les comarques que ens donava la possibilitat d'accedir a restaurants, hotels, platges, espais naturals, etc., fer un treball individual de l'empresa, del servei turístic per la millora de la seva qualitat i, a més, necessàriament un treball col·lectiu amb la resta d'operadors d'aquell territori per millorar aquella destinació en termes de qualitat. Doncs molt bé, si aquest discurs de la qualitat ja el tenim una mica superat i tenim necessitat de col·locar un altre discurs que també incorpora criteris de qualitat, com és la sostenibilitat, doncs anem a fer aquest canvi. I hem generat, d'acord amb l'Institut de Turisme Responsable, d'acord també amb l'Ajuntament de Barcelona i amb la Cambra de Comerç, un nou paquet metodològic orientat cap a la sostenibilitat turística, que incorpora, i després ja ho explicarà la Vanessa, un seguit d'eines que ens permeten d'alguna manera fer aquest objectiu, capil·laritzar la cultura de la sostenibilitat cap a les empreses i serveis turístics de la província de Barcelona. Passem a la següent. Per tant, si abans teníem la Q de qualitat turística i a partir de la Q podíem treure un nivell de qualitat en destinació, que era el CICTET, ara tenim el segell Biosphere i el compromís de sostenibilitat turística a nivell de destinació comarcal, en aquest cas. Bé, quins objectius perseguim? Incorporar el teixit empresarial sota aquest compromís, incorporar nous criteris de gestió, sostenible, conservació, mediambiental, protecció cultural, desenvolupament econòmic, satisfacció del client, tots aquests criteris són criteris de sostenibilitat. Estem parlant d'això, quan estem parlant de sostenibilitat turística no estem parlant només de temes de medi ambient, estem parlant de quilòmetre zero, estem parlant de protegir el nostre patrimoni, estem parlant de treball digne, estem parlant de que la gent se la pugui contractar en lloc de 6 mesos, 9 mesos i així tinguin 3 mesos d'atur i puguin continuar el cicle de treball. Estem parlant, incidint en aquests temes, en comprometre'ns en fer aquestes coses. No vol dir que ho tinguem que fer d'entrada, no ens examinaran, amb el compromís no ens examinen. Marquem uns límits mínims i a partir d'aquí compromisos per complir els propers anys. Per tant, ens posem deures les empreses, però també es posen en deures les destinacions. Per tant, ens alineem amb les estratègies de turisme sostenible de Catalunya. L'any 2017 hem volgut engegar perquè era un any clau, l'any de turisme sostenible. Aquest treball, igual que fèiem amb el CICTET, el fem amb la Cambra de Comerç a nivell territorial. La Cambra de Comerç és el nostre soci corporatiu privat que ens acompanya en tot aquest procés, igual que fèiem amb el projecte del CICTET,
I el model d'implantació també, com fèiem al CITET, és a través dels ens comarcals, que són els socis necessaris en el territori perquè això pugui succeir. Tira enrere un momentet. Per tant, aquesta certificació de les 3 marques ens porta cap a un compromís de sostenibilitat. Bé, aquest compromís, aquest logotip no en feu cas perquè estem en work in progress i aquest tema dels logotips encara canvia. Passem al següent i ara sí, Vanessa, tu expliques una miqueta el procés. Bé, el que tenim en pantalla és una mica la metodologia anual. Aquest és un sistema de qualitat, un sistema de millora de la sostenibilitat turística anual. Això vol dir que hem de treballar en un any natural, de gener a desembre. Aquest any 2017, com ha explicat el Xavier, és el primer any que nosaltres hem fet aquesta evolució de les empreses que venien treballant amb el CICTET al compromís per la sostenibilitat. I aquí en pantalla teniu una mica la resposta a les 3 preguntes del milió que jo sempre explico quan fem les campanyes de sensibilització amb les empreses. Les empreses sempre i serveis, sector públic i sector privat, empreses i serveis turístics, ens pregunten sempre aquest compromís per la sostenibilitat, quantes hores de dedicació hi he de tenir com a empresari, quin import té, quan val, quan em costa això, i això em portarà més clients, i això no només pel compromís per la sostenibilitat. Això parlo dels 10 anys d'experiència del CICTET, que eren les preguntes del milió que ens feien les empreses també, i qualsevol sistema de gestió de qualitat, estic parlant d'una ISO 9001, estic parlant d'una ISO 14001, estic parlant d'un distintiu de garantia de qualitat ambiental, que no sé si està aquí el Toni de Banc Group, que felicitar-lo que ahir li van atorgar des de la Generalitat. Hi ha diferents distintius o certificacions de qualitat en el sistema turístic, que poden ser mediambientals o propis del sector turístic, que ens fem aquestes preguntes, o us feu aquestes preguntes com a empresaris o com a persones que treballen a l'administració pública. Això respon una mica a tot això. Anem per parts. El primer i el més important per nosaltres, com ha dit el Xavier, és la formació, punt número 1, i punt número 2, sobretot, el treball amb destinació. És a dir, les empreses i serveis que comencin a treballar amb el compromís per la sostenibilitat han de fer, primer, una feina de formar-se individualment com a empresa i han de fer una feina de treball individual com a empresa i després, i més important per nosaltres, un treball amb destinació. Aquest taller de destinació, que és el que veieu al punt número 5, ara l'explicaré en detall, és el que ens permet treballar amb una plataforma de col·laboració, el que comentava aquest matí el Joan Gaspar, important pel sector privat que hi hagi col·laboració pública o privada. Jo crec que aquest sistema de compromís per la sostenibilitat, aquest programa, ens permet precisament això, estar connectats entre el sector públic i el sector privat i anar de la maneta per treballar projectes conjunts. I no només públic i privat, sinó públic-públic o privat-privat, que potser és més important. Moltes vegades en moltes comarques ens trobem que el restaurant no coneix a l'empresa de turisme actiu que està operant al municipi del costat i que una vegada es coneixen a través d'una plataforma de treball com pot ser el compromís per la sostenibilitat han arribat a tenir oportunitat de negoci o a generar producte turístic. Per tant, en primer lloc tenim el punt número 1 d'adhesió de les empreses, que és el primer que fem al gener. Després, sobre el març-abril, fem 2 sessions de formació, que això són 6 hores de feina, d'assistència, normalment es fan en la seu del Consell Comarcal, perquè són els ens locals que ens ajuden a transferir tot aquest coneixement a les empreses. 6 hores de formació, formació pròpia de biosfera, formació pròpia de sostenibilitat, i després ve el punt número 4 i el punt 5 i el 6, que són els centrals, i jo diria els que porten potser un pèl més de feina. El punt número 4 és l'assessorament. Aquestes empreses de què disposen? De quines eines disposen per treballar amb la millora de la sostenibilitat? És a dir, parlant en plata, què pot fer el forn de pa de Rupit, que és una microempresa, o què pot fer una petita i mitjana empresa, tot i que el 90% de les empreses de la província són micros o petites empreses, per treballar amb aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible, que són tan genèrics com erradicar la pobresa, acabar amb la fam al món, treballar amb la col·laboració pública o privada. Què pot fer el forn de pa de Rupit o què pot fer un establiment de turisme rural o què pot fer una empresa de turisme actiu per millorar la sostenibilitat dels seus establiments? La marca Biosfera el que ha fet és, per això comentava el Xavier, que és pionera en adaptar aquests 17 objectius al sector del turisme, perquè el que s'ha fet és generar uns manuals de bones pràctiques que ens donen consells, ens donen recomanacions, ens donen bones pràctiques amb aquells 5 criteris que ha comentat el Xavier. És a dir, conservació del medi ambient, conservació del patrimoni, responsabilitat social corporativa, relació amb la comunitat local, relació amb el resident, relació amb els altres empresaris del territori del sector turístic, què pot fer una petita empresa per treballar tot això i millorar la sostenibilitat i la rendibilitat econòmica del seu negoci. I, a més, treballar amb destinació i amb el col·lectiu. Això és el que ens ensenya un consultor
que ens ve a veure a casa nostra i que ens ajuda a implementar aquest manual de bones pràctiques que és específic de cada ofici. Tenim un total de 20 manuals, tenim un manual pels hotels, per les empreses de turisme actiu, pels oficines de turisme, els restaurants, platges, ports esportius, seguretat ciutadana, és a dir, aquí incorporem també tots aquells agents del sistema turístic que comentava el Xavier al principi, és a dir, el turisme no només el forma el sector estrictament turístic, com són els hotels, els restaurants, oficines de turisme i museus, sinó que hi ha tota una sèrie de serveis que no són estrictament turístics, però que formen part de l'experiència d'un turista en una destinació. Jo necessito que la policia de Calella m'atengui bé quan jo tinc una consulta o tinc un dubte o no trobo un recurs turístic en concret. Hi ha un manual en concret que també és pels serveis turístics de salut, per la seguretat ciutadana i altres serveis que són importants en aquest cicle de l'experiència turística. Doncs en aquest punt 4 tenim un consultor extern que ve a casa nostra, ens visita i ens ajuda a explicar, a entendre aquest manual de bones pràctiques. A més, ens ajuda amb els registres, amb la documentació, amb els models, amb tota aquella informació que nosaltres necessitem tenir registrada per complir una sèrie de requisits que no són d'una norma europea, no són molt exigents, sinó que són bones pràctiques. Nosaltres insistim molt en diferenciar el que és una certificació, una norma europea, una norma estandarditzada, homologada, que té una auditoria, amb uns manuals de bones pràctiques que no deixen de ser consells, recomanacions per a la millora contínua de la sostenibilitat en els nostres establiments o en les nostres destinacions. És la diferència. Una vegada tenim fet aquest assessorament, que és aquesta visita presencial a casa, anem a un taller de destinació, que és el reforç que comentava el Xavier, que nosaltres havíem de treballar sobretot a nivell comarcal o a nivell de destinació turística per conèixer altres empresaris del territori i per treballar amb un conjunt d'accions que es puguin fer en una destinació turística, en aquest cas àmbit comarcal, per millorar la sostenibilitat. Què pot fer el Vallès Oriental per millorar la sostenibilitat en la seva destinació turística? Són una sèrie d'accions que es prioritzen i es treballen en equip, en unes dinàmiques de grup, en aquest taller de destinació. Una vegada hem fet això, passem a la verificació del pla de millora. El Xavier ha parlat abans que no hi havia auditories. No estem avaluant a ningú, no fem de fiscalitzadors. Això és un sistema de qualitat, és un programa que és voluntari. S'hi apunta qui té un interès en treballar amb la millora de la sostenibilitat en els seus establiments i a col·laborar en la destinació. Per tant, nosaltres el que verifiquem i el que demanem és que les empreses tinguin redactat un pla de millora. És a dir, jo com a empresari sé què he de fer i sé què puc millorar perquè m'ho ha assessorat un manual de bones pràctiques que m'ha donat unes recomanacions, uns casos d'èxit, uns exemples pràctics que jo puc aplicar en el meu dia a dia, en el meu negoci, i jo faig el meu pla de millora. Jo redacto què puc fer o què vull fer en un període d'un any per treballar amb la millora de la sostenibilitat. En aquesta verificació del pla de millora nosaltres el que fem és verificar, evidenciar o donar la possibilitat que l'empresa evidenciï què ha pogut fer, quines bones pràctiques ha pogut dur a terme, a què es compromet per millorar amb la sostenibilitat en els seus establiments. Tot això sempre acompanyats amb el suport i acompanyament d'un consultor o del propi tècnic comarcal, que és qui ens ajuda a implantar tot aquest sistema a les nostres empreses. Una vegada hem acabat aquest bloc central, les empreses no han de fer res més perquè els blocs 7, 8 i 9 ja és una cosa interna de la comarca, s'ha de fer una revisió d'una sèrie de compromisos, les empreses o serveis tenen l'obligació d'assistir a les sessions de formació, assistir al taller de destinació, haver rebut un assessorament i haver tingut almenys 3 accions de millora anuals en el seu pla de millora, que s'ha hagut de verificar també presencialment el primer any. Tot això es verifica, passa a una taula de sostenibilitat, que és un òrgan de gestió comarcal composat pel sector públic i del sector privat, un òrgan de treball mixta, amb la col·laboració també de la Diputació de Barcelona i la Cambra, en la que es decideix quins distintius s'atorguen a les empreses a final d'any. Una vegada s'ha fet la formació, l'assessorament, s'ha passat aquesta espècie d'examen, que no és un examen, insisteixo, és una verificació, a final d'any hi ha una taula que decideix quins distintius s'atorguen a les empreses. I llavors ja ve la distinció de les empreses, s'atorguen els distintius, es fa un acte provincial, etc. Amb hores de feina, tornant a les 3 preguntes del milió que dèiem abans, amb hores de feina nosaltres calculem que són unes 6 el primer any amb formació, 4 hores pel taller de destinació i després hi ha un plus d'hores de dedicació individual com a empresa, a banda de l'assessorament que sol ser entre 3 i 4 hores i de la verificació del pla de millora que sent un parell d'horetes, la feina que l'empresari o que l'empresa hagi de fer per adaptar
aquestes bones pràctiques el que ens diu o el que ens recomana la normativa del compromís per la sostenibilitat. Això depèn molt de com estigui l'empresa. Probablement les empreses que estan interessades en treballar en un sistema de sostenibilitat són empreses que ja estan acostumades a treballar amb cert tipus de públic, o perquè tenen un mercat alemany o perquè tenen un mercat belga, que tenen un client sensible a aquesta matèria, a sostenibilitat, o bé altres que ja estan acostumats, que fa molts anys que ja treballen en conceptes o en filosofia de sostenibilitat. Estic parlant dels càmpings, els establiments de turisme rural, les empreses de turisme actiu, les platges, que són establiments que o bé ja tenen distintius com bandera blava, distintiu de garantia de qualitat ambiental, un EMAS, una ISO 14000, que és molt específica de medi ambient, fins i tot establiments que estan en el marc d'un espai natural i que tenen la Carta Europea de Turisme Sostenible, que és un altre distintiu que, a més, està convalidat al 100% amb aquest sistema de qualitat, amb aquest sistema de sostenibilitat, que és el compromís. Per tant, hi ha tota una sèrie d'empresaris més susceptibles i que tenen la feina més avançada i, per tant, hi han de dedicar menys hores. Jo calculo sempre sobre unes 20 hores, tot i que aquest any és el primer any, insisteixo, que estem treballant amb aquest projecte, però unes 20 hores de feina de mitjana les tenim com a empresaris. La segona pregunta del milió és això quin cost té. Nosaltres amb el CICTET, que fa 10 anys que hi estem treballant, els primers anys va ser gratuït, era gratuït, estava totalment subvencionat per la Diputació de Barcelona. A partir de l'any 2011 vam incorporar un copagament molt simbòlic perquè les empreses tinguessin també la voluntat expressa de voler treballar en un sistema de gestió de la qualitat com era el CICTET, i eren 80 euros el primer any i 40 euros els anys de renovació. És a dir, era una quota anual molt simbòlica en la que s'incorporaven sessions de formació, visites d'assessorament, hi havia a més una auditoria, etc. Aquest copagament simbòlic l'hem mantingut perquè entenem que el compromís per la sostenibilitat és una evolució del CICTET. Per tant, estem parlant que el preu o el cost d'implantació amb totes aquestes hores de treball, amb totes aquestes hores d'assessorament, suport i acompanyament, serien 80 euros el primer any i 40 euros les renovacions. Si hi ha una empresa o establiment que té segons i tercers establiments, el preu és la meitat, 80 i 40, a les renovacions 40, 20 i successivament així. Val a dir que també hi ha descomptes aplicats i associats en el cas que sigueu membres del cercle. Això ja, en tot cas, el que tingui més interès es pot quedar i li explico o li enviem més informació. I l'última pregunta era més important. Això em portarà més clients? Jo sempre dic que un sistema de gestió de qualitat no porta més clients des del dia 1 en què tu tens una placa posada a l'exterior del teu establiment. Les empreses que heu treballat amb el CICTET, alguns de vosaltres esteu aquí, sabeu que quan us veu distingir amb el CICTET i veu posar la placa fora, no veu tenir més clients perquè tinguéssiu aquesta placa. El que sí que us puc assegurar, i el que és cert, no només del compromís per la sostenibilitat, sinó de qualsevol sistema de gestió de qualitat, és que això et millora, per una banda, a nivell intern o individual com a empresa, això t'ajuda a gestionar millor la teva empresa, per tant, t'ajuda que hi hagi un estalvi, jo sempre dic, econòmic i, per tant, en recursos humans, és a dir, t'estalvies temps i diners perquè estàs gestionant millor el teu negoci, i per altra banda et dona el plus de destinació, et permet conèixer o et permet establir relacions amb aquesta plataforma que et permet col·laborar de manera pública o privada amb altres empreses o amb el sector públic, i això et permet estar assabentat de què passa a la comarca, estar assabentat dels projectes que hi ha a la comarca, generar possibilitats de negoci amb altres empresaris del sector o del no sector, o fins i tot d'altres comarques. Per exemple, en els tallers de destinació hi ha empreses que volen assistir als tallers de la seva comarca i els de la comarca del costat. N'hi ha del Garraf que estan molt interessats en anar al Penedès, o del Baix Llobregat que estan interessats en anar al Vallès Occidental fins i tot, perquè estan a punt d'obrir una sucursal i els interessa conèixer el sector, altres empreses. Vull dir que hi ha la possibilitat també, no només dintre de la comarca, sinó dins de la província de Barcelona, d'establir aquest sistema de relacions que ens permet generar noves oportunitats de negoci. Per tant, això ja són més clients, i això et permet conèixer el teu client i fidelitzar més el client i obtenir informació que d'altra manera potser no tindríeu tan abast. Per tancar el cercle, ja estem amb el cercle de turisme, han sortit algunes dades interessants, vull dir, el 90 i pico de la... 93% de les empreses que estaven amb l'estudi ja tenien el CICTET, per tant sí que evidentment volem que aquestes empreses tinguin el compromís de sostenibilitat. Sí que hi ha molts deures pendents i que afecten també el que seria el tenir més clients, és que molts estem fent bé la feina, encara que no tenim les distincions, i després, quan tenim les distincions, tampoc fem la comunicació. O sigui, hi ha molta feina de fer de comunicar millor la sostenibilitat que ja molts de nosaltres estem aplicant. Per tant, aquí hi ha uns deures importants. També és veritat que
I és veritat, per tancar el cercle, l'aposta ja no és una aposta només del CICTET, sinó que és una aposta conjunta de totes les marques turístiques de la província de Barcelona i de la pròpia Diputació amb una mateixa direcció. O sigui, tots anem a comunicar de la mateixa manera el compromís de sostenibilitat o la certificació de sostenibilitat, i això també, amb les nostres accions de promoció, també es veurà. És a dir, molt bé, vostè té la certificació, i quines experiències turístiques sostenibles té? Doncs miri, tinc totes aquestes, que són les que tenen el compromís. Per tant, ens interessa anar avançant en el nombre d'empreses que facin aquest gruix. Tot i ser el primer any, estem treballant al voltant d'unes 300 empreses i considerem que podran distingir-se unes 250, i el que volem és que l'any que ve anem creixent i creixem i ens mantenim d'alguna manera arribar com a mínim a les empreses que teníem amb el CICTET. Bé, res més, jo crec que ens hem passat de temps, però no sé si de culpa nostra o ja de l'arrossegament. En tot cas, gràcies per l'atenció.